La Grossa de Cap d'Any ha estat la voluntària més coneguda del gran recapte solidari que ha organitzat el Banc d'Aliments. El dissabte 29 de novembre, la Grossa va visitar el supermercat Condis ubicat al carrer República Argentina de Barcelona, en una iniciativa alhora solidària i per repartir sort. Molt guapa, sí senyor. Em fa molta il·lusió. Gràcies a ella encara estem rebent més col·laboracions. Sí, surten un cartell d'ella a la porta. Creo que ha venido para atraer a la gente, porque creo que si está ella, vendrá más gente. Ahora compraré que no había comprado. Condis ha contribuït al gran recapte solidari del 2014 en 368 punts de recollida d'aliments a Catalunya i Madrid. La cadena de supermercats espera superar els 354.000 quilos d'aliments recollits l'any passat.